dia a tots els oients de la ràdio Miquel Utrillo. Avui els alumnes de 6è farem la Session 5 de l'Utri Music, Som la Júlia, el Gael i jo, que sóc l'Àlex, i com a tècnics de so, el Darien i la Carol. Si us sembla bé, comencem! Tan solo disfruta el momento. La cançó número 1 és Carnavalera de Maragullà, una cançó que ens porta una etapa de Sitges molt bonica, que és el carnaval. Aquesta fantàstica melodia està feta per la Reina del Carnaval 2022. Encara que aquesta cançó va ser feta fa 2 anys, encara ho està petant. La segona cançó és Colombia. A mi personalment m'encanta. A veure si s'agrada. El año se le hizo largo, estudió y cumplir su deber. En llamada su amiga le dice que este verano es pa' beber. Solo quiere saber. Aquesta cançó la va fer Quevedo, un cantant que actualment està retirat per motius personals. Ella no se lo esperaba. La vi entrando en la disco, me devolvió la mirada. Sonrisita nerviosa, entre besos enfadaba, se le escapó un tanque. A veure, Julia, a mi Colombia m'agrada, però a continuació escoltarem Fruto, una cançó que a mi m'agrada més. És interessant i parla sobre el cantant. Y no niego extrañar un poco el ante. Debo buscar la paz en quien no reste, quien no me reste, yeah. Me cansé, oyó tanta pregunta, cambié, pero no me... La van fer Milo J i Bizarrap a la tardor, concretament el 4 d'octubre de 2023. La cançó que escoltareu ara es diu Rara Vez, de Milo J. Te vi andando con aquel, no lo sé, no me voy a meter. Pero te noté algo mentirosa. Cuando te besé sentí que vos sentiste cosas. Milo J és un cantant molt jove amb 17 anys. La seva cançó Rara Vez és la més escoltada de la seva carrera. Que se cande sonriendo, quiero verte feliz, mejor te salgo de mí, todo incondicional como perro a su amo. I fins aquí l'Utri Music d'avui, ens veiem a la pròxima. Que esa felicidad, que se cande sonriendo, quiero verte feliz, mejor te salgo de mí, todo incondicional como perro a su amo te sigo amando. Con fama y cama, alta gama y corazón.